La sisena jornada de la Lliga a la segona divisió B. Una setmana més, les úniques victòries catalanes s'han donat en els derbis. Sant Andreu, Canet i Badalona han sumat els 3 punts. El derbi barceloní que han jugat el Sant Andreu i el Barça Atlètic al Narcís Sala ha estat espectacular i no només per l'ambient. Els de Luis Enrique han inaugurat el marcador en el minut 21 amb aquest gol d'Elvis Oniema, però de seguida el veterà Francesc Martínez Queco ha restablert les taules en el marcador. Els de Nacho González han pres la iniciativa abans del descans amb una rematada de Mayor en el minut 41, però en el 14 de la represa, de nou Elvis Oniema ha trobat el camí de la porteria rival amb un gran gol. El duel l'ha acabat decantant un ex-barcelonista, Manolo Lanzarote, poc després d'haver sortit des de la banqueta. Es disputava al minut 69. Menys gols hi ha hagut en els altres duels catalans de la jornada. El Badalona ha guanyat a la Nova Creu Alta amb aquest gol afortunat de Víctor en el minut 73. La pilota ha rebotat en Agustín. I en el mateix minut, el 28 de la segona, s'ha resolt el Gramenet Lleida. Raúl Rodríguez, el defensa, ha estat l'autor del gol que ha deixat els 3 punts a Santa Coloma. La resta de partits han significat derrotes catalanes. El Gavà ha tornat a caure a la bòbila, en aquest cas davant d'un Mallorca B molt efectiu, que s'ha endut la victòria amb 2 gols en el segon temps, de Jaime Hernández en el minut 59 i de Martín Oseres en el 86. L'Espanyol B no ha pogut capgirar el 0-2 amb el qual s'ha avançat l'Ontinyent a la ciutat esportiva. Cristian Martínez ha aconseguit el 0-1 en el minut 18 i en el 40 arribava el segon dels valencians, aconseguit per Centella, l'àlies de David Arenas. Marc Pedraza ha escurçat distàncies en el minut 44, però en la segona part, tot i intentar-ho, l'Espanyol ha estat incapaç d'empatar. I el Terrassa, tot i el canvi de tècnic, no ha canviat la seva dinàmica. Els de Miquel Olmó, que avui encara no s'ha pogut seure a la banqueta, han perdut el camp de l'Sporting Maonès per culpa dels 2 gols que Antonio Trujillo ha aconseguit en la segona meitat.